i ara us explicaré la trista història de la meva cerca d'aquest concepte en català. Jordi, ambient de melodrama sostingut, si us plau. L'enciclopèdia catalana de casa meva era en castellà, però em van dir a la ràdio que trobaria allà l'enciclopèdia catalana, i la vaig trobar, però no al prestatge. La vaig trobar sota les nostres pantalles d'ordinador, feta servir com a mera eina de suport per fer més altes les pantalles, com si fos un tauló de fusta sense sentit. Deprimida, vaig alçar els ulls buscant una resposta al cel. Jordi, canviem la sintonia a ambient il·luminació. Allà, al més alt dels prestatges de la més allunyada de les prestatgeries, he trobat l'increïble sumari de la A a la Z de l'enciclopèdia catalana, amb soroll del llibre, sisplau, i l'he agafat una cinta triomfal, sisplau, i he buscat tala i no hi era. Exacte, això m'ha fet desconfiar molt de la paraula, m'ha fet dubtar i he dubtat de l'existència i he fet el que es fa en aquest cas, que és el que deia en Marc, de trucar a en Pau Vidal